Soc el Carles, de la llibreria de Font de Mímir, que està al barri de Torrelloveta, Nou Barris. A nivell personal, jo em considero un privilegiat. A casa vivim, som 4, la meva dona i jo, i 2 nenes. Les edats de les nenes són 11 i 14 anys, amb la qual es porta bastant bé la cosa. Podem tindre moments de tancar-nos cadascú a la nostra habitació. I després, afortunadament, tenim una casa prou gran i amb terrassa per poder gaudir d'espais i poder gaudir del sol i del vent i de l'aire tranquil·lament, no? Primer de tot, amb molt optimisme, perquè és la manera d'afrontar-ho, pensant que tot tornarà a la normalitat, que passarem una època complicada, però que ens en sortirem. Però bueno, el que hem decidit és tancar. Evidentment, nosaltres... És una llibreria. Els llibres són molt interessants, els llibres són molt necessaris, però no és un producte de primera necessitat. Ens ha agafat en plena època de preparació de Sant Jordi que no es farà, amb la qual això suposa econòmicament un pal bastant fort. Suposo que si es torna a fer el juliol que han proposat, el 23 de juliol, doncs, bueno, ja tornarà a haver aquest moviment, però m'imagino que tampoc serà el mateix, no? Entre altres coses perquè la gent tampoc podrà comprar amb l'alegria que podia haver tingut. El que estem treballant molt és perquè continuar donant una visibilitat, que la gent se'n recordi que estem, i comptant amb la solidaritat dels nostres clients. Hi ha moltes plataformes que ens estan ajudant, hi ha llibreries obertes, per exemple, que és una plataforma on pots comprar el llibre, pagar-lo i passar-lo a recollir quan obrim. És una manera en què els clients ens poden ajudar a mantenir el negoci obert mentre està tancat. Nosaltres ens hem adherit a aquesta campanya de Sant Jordi ets tu, que bàsicament el que diu és això. Nosaltres no volem posar en risc als repartidors o als treballadors preparant comandes per anar amunt i avall durant el dia de Sant Jordi. Trobem que és un absurd. Si estem confinats és perquè hi ha una raó de pes. Llavors, en solidaritat amb aquests treballadors i amb aquests repartidors, no volem oferir això. Tots tenim la nostra biblioteca, a casa almenys. Molta gent la té, no? I d'aquesta biblioteca jo tinc llibres que jo he llegit, que m'han agradat molt. La meva dona té els seus i les meves filles tenen els seus. Si no puc regalar això, si vull fer de manera simbòlica, per què no agafar aquests llibres que a mi més m'han agradat i regalar-los? Nosaltres, aquí a casa ho hem proposat. Podem rellegir llibres. Segur que tenim llibres que no hem llegit a casa, perquè això, almenys els que ens agrada llegir, sempre ens passa, que anem acumulant més del que el temps ens possibilita. I així. I a últimes tenim el llibre electrònic. Tots sortirem tocats, no? O sigui, això ens afectarà econòmicament a tots, negocis que tancaran, gent que es quedarà a l'atur. Clar, en una situació així s'has de prioritzar i suposo que és fàcil entendre que prioritzaràs menjar i viure mitjanament bé que comprar un llibre. Puc entendre. De totes maneres, Sant Jordi no decep mai. Nosaltres vam obrir la llibreria també en plena crisi i el Sant Jordi ha funcionat sempre. Però sí que és veritat que no hi haurà l'ànim que hi ha hagut els 2 últims anys. Jo crec que no serà el mateix. A part d'anímicament, que la gent, evidentment, suposo que sortirà tocada anímicament. Potser és al revés, surten tocats en el sentit que tenen més ganes de divertir-se, de comprar, de gastar. Ja pot ser. El que fa especial el dia de Sant Jordi és això. És que hi ha parades al carrer, és que passeixes, veus a la gent, pots anar a les llibreries, remenar els llibres i trobar el llibre aquell que buscaves o que et crida. No és tant el fet de regalar un llibre. No? Això ho pots fer durant tot l'any. El que detectes és que la gent tindrà ganes perquè té ganes de col·laborar. O sigui, això són missatges que t'arriben per l'actitud de la gent, que la gent té ganes de que les llibreries continuïn allà, no? Llavors jo trobo que sí, que la gent voldrà que d'aquell dia, encara que sigui per poder ajudar-nos a les llibreries a continuem estant allà, no? Això vol dir que alguna cosa ben feta a banda de vendre llibres, no? Sobretot amb la gent que pertany als clubs de lectura o els nens dels clubs de lectura infantil, per exemple, s'estan enviant activitats que fan i les podem penjar a la web. O sigui, sí que hi ha aquesta petita relació que es manté, no? I que és el que et fa agradable, no? Hi ha aquests mitjans de suport. Jo crec que en traurem alguna cosa positiva
que està sortint, que s'està movent, que és fer xarxa de llibreries, molt recolzament entre les llibreries, no són competències, som col·laboradors. Amb editorials independents igual, hi ha un moviment de solidaritat de les editorials entre elles i de les editorials amb les llibreries, això és molt important, i bueno, la sensació aquesta de que es pot treballar d'una altra manera. I jo trobo a faltar la gent. O sigui, jo ja et dic, jo estic molt a gust a casa, no m'estic passant malament, però trobo a faltar els amics, els coneguts i a la llibreria el contacte amb la gent, poder parlar amb la gent, poder explicar contes als nens que venen a la llibreria, parlar amb la gent del club de lectura, o sigui, el contacte amb la gent. Jo crec que és la part més interessant de la meva feina, trobo jo, i és el que més trobo a faltar.